com és la renovada i actualitzada ordenança de mobilitat. El respecte a les normes, el seu compliment, el compliment dels seus preceptes, és garantia del correcte funcionament de la ciutat i que l'espai públic, l'entorn en el qual realitzem la nostra vida i les activitats més diverses, siguin cada vegada més segurs, més accessibles, més amables, més eficients i més saludables. Amb aquesta idea en el cap, hem ideat aquesta campanya gràfica en un format que és apte per als nous canals de comunicació que ara estan més en voga, com són les xarxes socials, però també les televisions, i en aquest cas el canal que tenim en l'AMT, l'MTTV, que arriba cada dia a més de 330.000 viatgers.